I aquí hi ve un aparato molt curiós, que és una càmera de cine, l'Oulikus. Hi ha el visor, l'ullera del visor, que s'havia de mirar per aquí. L'havia de mirar per aquí. I és curiosa perquè aquesta màquina és el 1910-1912, van fer dos models. I com que en aquella època encara la pel·lícula era de nitrat, de cel·lulosa, que era molt inflamable, llavors aquest senyor va pensar de fer una pel·lícula que en comptes de funcionar amb pel·lícula de nitrat de cel·lulosa, amb pel·lícula corrent, funcionés amb unes plaques de vidre. I va fer això. I això és una pel·lícula sencera. Veieu que aquí hi ha les plaques de vidre, totes posades, n'hi van 18. I la placa de vidre individual, ara us l'ensenyaré. Llavors això. Si tinc un paper blanc per aquí, en contra de la camisa mateix, podeu veureu. Veieu? Veieu els fotogrames? I els fotogrames havien anat fent la lectura des d'aquí cap aquí i anar fent i anar fent la lectura així. Quan aquesta placa era acabada, clac, em pujava a l'aire i en saltava una altra. I així saltaven totes 18. I ara veureu la càmera per dintre. Veieu? Aquí anaven les plaques. Anaven les plaques verges, posar les plaques que s'havien de tirar, les 18 plaques, i llavors el mateix projector les emmagatzemava aquí dalt. Fixeu-vos que tot aquest carro d'aquí tot es desplaça respecte a la finestreta. Ja? I fixeu-vos aquí en aquesta cadena d'aquí, que cada vegada que la finestreta és en un cantó, aquesta cadena d'aquí puja un puntet. Veieu? Ara pujarà. Veieu? I aquí hi ha un tató, un nervi, que és el que agafa la placa per aquí dintre, per aquesta entalla d'aquí, i clac, la fa pujar a l'aire. Això no cal dir que no va funcionar massa, perquè el sol fet de sentir aquesta estarrafalla, aquest xivarri, vull dir, ja n'hi ha per plegar.